Quart dia a Viena. Els dies de vacances passen volant, oi? Al matí vam començar al Museu d'Història de l'Art de Viena. És un edifici amb una arquitectura impressionant i sostres decorats que et deixen bocabadada. A l'entrada principal hi ha pintures originals de Klimt a les parets. Hi ha moltes col·leccions, des de pintures de grans mestres com Velázquez, Tintoretto i Bruegel, fins a peces egípcies i antiguitats gregues. L'espai està força ben adaptat per cadires de rodes, amb ascensors bastant amplis i rampes, tot i que els pisos superiors no estan del tot preparats i això limita una mica la visita. Tot i així, la visita val molt la pena. Això sí, haureu de voltar una mica abans d'entrar-hi perquè no es pot accedir per l'entrada principal. Algun treballador us guiarà fins a una porta lateral preparada per l'accés per a mobilitat reduïda. Després vam visitar la Cambra del Tresor Imperial d'Àustria, espectacular i totalment accessible. Aquí va passar una anècdota. El meu pare em va regalar unes arracades i, en el moment de pagar, la dependenta ens va començar a parlar en català. Ens va agafar per sorpresa i ens va fer il·lusió. No tinc imatges perquè aquest museu era molt fosc. Segurament no deuen tenir prou pressupost per la il·luminació.